Com a experts en vermut, ens hem adonat que quan demaneu un vermut dieu Un vermut, un vermut. Un vermutet? moltes formes de demanar-ho, només una de gaudir-ne. Izaguirre, el nom del vermut. La vida está para no perderse ni un minuto. Para despertarte y salir a moverte. Para divertirte con tu gente. Para hacer una buena caminata. Para cambiar costumbres y disfrutar de forma saludable. No te pierdas nada. Reduce el consumo de alcohol. Ministerio de Sanidad. Gobierno de España. Vermut Izaguirre patrocina aquest espai. A Alemanya em vaig sentir discriminada, però després a l'ISIS em sentia encara més discriminada, perquè em van prendre la meva llibertat i la dels